una república i que... Oye, però clar... És una proposta de resolució que no adquireix cap compromís. Exacte, sí. La república. Sí. I hi havia prou, quan entrevistaves ara el Sergi Sabrià, sí, gairebé semblava que no anava amb ell, la proposta. Vull dir, no hi havia un sentit de... Jo em sento molt orgullós d'aquest document que hem arribat. Mm-hmm. És una cosa com de... Junts per Catalunya, heu aconseguit una transacció a la CUP, vale, jo això us ho signo, però no és una sensació de... Gran acord, gran dia, per la majoria sobiranista hem aconseguit una cosa important. Mm-hmm. O sigui, al final jo em quedo de totes les coses... L'únic que se sentia pues, orgullós, que és lògic, és el propietari de la proposta de resolució, l'Eduard Pujol, quan parlava del quilòmetre zero de la legislatura, mm-hmm. que és una expressió que tampoc acabo d'entendre, perquè és que portem més de 2 mesos des que van ser les eleccions, ja hem fet la sessió constitutiva, portem un mes a febrer sense que el Parlament hagi fet res, no sé...